La propera coral que vindrà ara és el grup de Caramelles de Riudoms. El grup de Caramelles de Riudoms va néixer a la dècada dels anys 80. La revista local on s'esmenta una actuació en la seva publicació el 15 de maig de l'any 1984. Tot i que la cantada de Caramelles de Riudoms és una realitat datada anteriorment, aquest grup es va formar a partir de la iniciativa d'alguns pares d'alumnes de l'Escola Municipal de Música de Riudoms. El senyor Josep Guinart, aleshores director de l'Escola de Música, fou el primer director del grup. Una part de qui avui canta els originaris fundadors. Aquest grup coral, genuí de veus d'home, és actualment dirigit per la senyoreta Valent Salomó, que pres el relleu a l'antic Hidalgo Ballafrent. El grup el componen prop de 30 cantaires, distribuïts equilibradament en tres veus i altres col·laboradors, acostumant a incorporar una peça nova al repertori que a dia d'avui supera amb els 10 les 30 peces. El grup surt a cantar i tapar-se. A tal fi, ensenya al llarg del primer trimestre de l'any, passada la festa, sense la seva activitat, per acreditar-la al començar el proper any. Han participat en cantades en diferents trobades arreu de la comarca, el 2014. Van organitzar la primera trobada de Caramelles de Riudoms. El grup de Caramelles de Riudoms, sota la direcció que m'he dit abans de la senyoreta Valent Salomó, es cantarà en un vaixell, una manera popular, Pasqua, de Francesc Bové, Comencem a la Pasqua, lletra de Jordi Planells, música de Ramon Casajoan. Des de part, doncs, el grup de Caramelles de Riudoms.
lliure, estima i viure, jo vaig per ti. Jo vaig per ti. En un vaixell del tio Alan, per la mar gran, per la mar d'or, que va al ponent. Per la toda la llum que hagués
confirmant aquesta nit entre foscans i esperances l'amor que en ells ha florit parpellegen les estrelles com sant nostre cant d'amor també el foc sembla Bé, moltes gràcies al Comitè de Vella de Tarragona.